La plaga de Neus Ballús ha estat la gran triomfadora en la 6a edició dels Premis Gaudí del cinema català. La pel·lícula s'ha endut els 4 principals guardons com són el de millor pel·lícula, millor director i millor guió, juntament amb el de millor muntatge. La plaga ha aconseguit així 4 de les 5 nominacions a les que optava. Entre les destacades de la nit del cinema també cal mencionar Los Últimos Días, que ha rebut 7 de les 11 nominacions que tenia, entre les quals cal destacar el Gaudí a la millor pel·lícula en llengua no catalana. Menció a banda mereix La Tarragonina, fill de Caín, òpera prima de Jesús Montlleó. La pel·lícula arribava a la nit dels Gaudí esperonada amb 8 nominacions, però finalment se n'ha tornat amb les mans buides. El film de Montlleó optava a guardons com el de millor pel·lícula o el de millor actor protagonista pel jove David Solans. Tal com ha ironitzat José Sacristán, quan arribes a certs premis, al final la condició d'inserso compta. Així ho ha explicat Sacristán en el moment de recollir el guardó al millor protagonista masculí per la pel·lícula El Muerto y Ser Feliz. El premi a la millor protagonista femenina ha recaigut en Nora Navas pel seu rol a Tots volem el millor per ella. El discurs de la presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català Isona Passola ha estat un dels punts més reivindicatius de la nit. Passola ha agraït la tasca feta pel seu antecessor, el càrrec Joel Joan, i ha defensat el paper del cinema com una eina d'estat. Entre els discursos reivindicatius també cal mencionar el de Clara Segura, que ha pujat a l'escenari per recollir el Gaudí a la millor actriu secundària. Segura, que amb aquest ja suma el seu segon Gaudí, ha aprofitat per criticar la reforma de la llei de l'avortament del Partit Popular en el seu discurs d'agraïment.